primer de tot, benvinguts a aquesta xerrada. És una xerrada que vam començar a fer l'any passat, com a prèvia a la sessió aquesta immersiva de la pel·lícula que fem cada any i vam dir, hòstia, va funcionar perquè era una mica ben bé això, escalfar la sessió i esperar la gent que vingui. Esperem que vingui més gent, però, ostres, ara hi ha més gent que l'any passat i el primer acte està molt bé, no? I a més, amb el temps que fa, que ja és aquesta Girona humida i freda, és començar arrencant una miqueta amb un acte així una mica més... No sé si espontani, però sí una mica més, xerrar sobre cinema. Fa gràcia, has dit, escalfar la gent i aquest espai és una mica fred. Sí, exacte. Una estufa de cara a l'any que ve o no sé. Sí, bueno, tot és possible. Una foguera fa encara més, no? No sé si ens deixarien a l'Ajuntament, però bueno. No crec. Total. Bueno, aquest any ha estat el projector, l'any que ve l'estufa. Normalment l'Ajuntament no deixa fer res, o sigui que tampoc és... I res, en tot cas, és el primer acte del 15è a Cucullona, que es diu aviat. Ara ho estàvem comentant amb una mica venia els primers a Cucullona, ja des del 2010, que estem fent aquest festival i enguany dediquem això, una mica amb aquest pòster, cartell que ret una mica d'homenatge a Reanimator, que és una de les pel·lis de culte dels anys 80, 40 aniversari, i que fica el focus sobre la figura del Mad Doctor. I, per tant, ens venia molt de gust amb l'Ignasi, que és el mestre del Ningú no és perfecte, aquest programa de ràdio podcast que té més anys, em penso, que la Cucullona. Sí, uns quants més. Inclús, imagina't. I, doncs, res, fer-la petar una mica va ser això, no? El cinema, o ja no cinema, còmic, literatura, centrada en la figura del Mad Doctor. Bueno, el cartell, que no ho he dit, com ja cada any, és obra del nostre dissenyador oficial, que és en Paco Cabero, que està allà. Un aplaudiment per en Paco, que és la... Ens fa... El que he cobrat he pogut pagar-me una piscina. Sí, que més o menys. I, bueno, ja veieu aquí unes cartes del tarot amb la Cucullona aquí al mig i barrejat aquí sobre, que no, com una mena de fusió bizarra, doncs la xeringa clàssica del film que veurem d'aquí una estona, de Reanimator. I ja està, simplement ara xerrar una mica, començar nosaltres i vosaltres també, quan vulgueu, si voleu aportar, perquè és més aviat això, un col·loqui, i aportar i fins i tot explicar anècdotes al voltant de la figura del Mad Doctor, no? Fa gràcia el nom en anglès, Mad Doctor. Mad Doctor. No, perquè és una cosa... Té nom de grup de música, no? No hi ha algun grup que es digui així? O de Mad Doctors. Sí. Ara que ho dius... Sona. Sí. El que passa que, clar, o sigui, si té un nom en anglès, cosa que fa semblar aparentment modern, perquè... Això és la globalització, Sí, tot és en anglès, sembla que tot és més... El doctor Boig, si li diguéssim aquí, semblaria el doctor Chiflado, que és de la pel·lícula... Queda molt així. Mira, ara que em penso que és d'aquesta setmana, no? Tornen a reposar l'Arale, no? El doctor Slum. Sí, és un altre Mad Doctor. El doctor Slum és un Mad Doctor, de fet, no? Amb una òptica molt més caricaturesca, més divertida, no? I una mica... Però, a veure, de Mad Doctors divertit n'hem tingut molts, també. Ja en parlarem, però potser, diguéssim, el primer Mad Doctor de tots seria Víctor Frankenstein, no? Sí, que a més ara el tenim a cartellera, no?, de fet. Sí, bé, cartellera última versió i a Netflix. I a Netflix, també. L'amic Guillermo del Toro. L'has vist o no, David, aquesta última versió? No t'ha donat temps? No m'ha donat temps i em fa molta mandra, perquè és veritat que a mi el clàssic ja de Frankenstein està ja com molt, no? Està molt sobat, ja és una cosa que me cansa. Sí que la tinc pendent, la vull veure, però, bueno, clar, és una història que poc canviarà, ja me la sé bastant. O sigui, sí que m'agrada molt el clàssic, o sigui, l'original de la Mary Shelley, no? Que és, d'alguna manera, està considerada la mare de la ciència-ficció, no? Amb aquesta novel·la i que, bueno, fixa't, tants anys després de la seva creació encara està donant obra i està donant fruits. Sí, el que passa és que, clar, Frankenstein és veritat que ha tingut moltes versions. Si ens remuntem cinematogràficament a la dels anys 30, no? La típica de Boris Karloff, amb
mítica, de 70 i pocs minuts, vull dir que és una pel·lícula curtíssima, no? Comparada amb la del Toro, que és de 2 hores i mitja gairebé. Tu sí l'has vista ja, aquesta última? Sí, 2 vegades. T'ha agradat? M'ha agradat. O és que et vas quedar dormit i vas anar a acabar-la de veure? No. A més, quasi de seguit les 2 vegades, vull dir, inclús la vegada, una al cinema, a Sitges, i l'altra a casa, diguéssim, des de Netflix. I és una pel·lícula que guanya. O sigui, haver-la vista en cinema i casa, que hi ha pel·lícules que dius no es nota, en aquest cas sí que es nota a pitjor el fet de veure-la a la casa, perquè és una pel·lícula de grans escenaris, que es troba a faltar la cosa cinematogràfica en aquesta pel·lícula, sobretot els colors i tot. Surt en Santiago Segura, no? Tinc entès? Sí, però jo he estat incapaç de veure'l, afortunadament, crec que les 2 vegades que l'he vista... Algú l'ha vist per aquí, surt, no? Que sí? Tampoc l'he volgut buscar, perquè sé que si el veig potser em treu de la pel·lícula i... Bueno, em va fer gràcia, vaig escoltar Guillermo del Toro que diu que li agrada ficar en Santiago Segura a les pel·lícules per matar-lo, no? O sigui, no sé si em fa molta gràcia, ja només per això és un al·licient per veure Frankenstein, però jo de Frankenstein realment, que és una història que m'encanta i m'apassiona, ja les versions és una altra cosa, jo em quedo amb el clàssic, està clar, James Whale, no? I sobretot amb el Jovencito Frankenstein, que és aquesta versió ja en clau de paròdia als anys 80, Mel Brooks. Bueno, jo cada vegada que la miro, jo no passa de moda. És un humor que es manté. Això és molt difícil que aquestes pel·lícules, o que les pel·lícules en general es mantinguin amb el temps, però tu veus pel·lícules clàssiques dels anys 40-50 i dius, ostres, són superactuals. I d'altres no, d'altres passen, no? Però el Jovencito Frankenstein manté l'encant i encara més, la vas veient i si la relaciones una mica amb el dia a dia i amb la nostra actualitat encara té més conya. Sí. El que passa, dintre de totes aquestes versions, moltes són sèrie B, clar, també tenim les clàssiques de la Hammer, que també, doncs... Era Peter Cushing, no?, que feia de Victor Frankenstein. Sí. Després va fer Star Wars. I vull dir que jo pràcticament, o sigui, m'aniria a la dels anys 30, a la de la Hammer, si vols, que llavors van haver-hi moltes seqüeles també, per cert, i potser a la de Guillermo del Toro, perquè a mi la de Kenneth Branagh, per exemple, que seria potser l'última gran versió moderna, obviant totes les sèries Bs i coses rares que s'han fet, perquè és com que cada any hi ha una pel·lícula o 2 de Frankenstein, el que passa que no s'estrena. Bueno, de Dràcula ara fa poc, no?, s'ha estrenat aquesta d'en Luc Besson. Sí. O sigui que són com els clàssics del terror gòtic que mai marxen, sempre estan de tornada, no? I ara sembla... És curiós, Luc Besson hauria d'estar denunciat per haver-li copiat la pel·lícula Coppola, però bé, no sé si heu tingut l'horror de veure-la en aquest cas, però... He sentit... Sí? He sentit... Home, si us l'agafeu com una comèdia, us ho podeu passar bé, perquè és que però és comèdia involuntària, no? És el problema que té la pel·lícula, que és que tot es desmunta, fins i tot la perruca del protagonista és realment espantosa. No sé com dir-ho. Però bé, tornem als Mad Doctors, no?, que estàvem parlant de Frankenstein. No, ara deies una cosa de la sèrie B, no? De fet, la figura del Mad Doctor està bastant vinculada a la sèrie B, no?, una mica. Sí. Això del Mad Doctor amb pel·lis de gran pressupost xoca una mica, no? De fet, per trama, simplement, no? El científic boig que vol alguna cosa que és inverosímil, fantàstica, Mira, potser ara que tenim Stranger Things a Netflix altra vegada, potser el Mad Doctor d'aquesta sèrie seria el personatge que interpretava... Ara no me'n recordo com es diu aquest actor. Bueno, que és el que fa de professor el mestre del personatge d'Eleven, no? El que fa de pare, diguéssim, del personatge. Matthew Modine. Això, Matthew Modine. Sí, també actor vuitantero. Vindria a ser dintre aquesta figura de Mad Doctor. És veritat, també tot respon a aquests experiments que fan amb els nens. Tot això també entraria dintre d'aquesta categoria. Després jo recordo també, si anem repassant així una mica cronològicament, perquè clar, no sé si... Sí, no, ara ha fet un salt aquí. I podeu anar aquí aportant, però per exemple jo recordo el doctor Mabuse, de Fritz Lang, o allò ja que estem parlant de l'expressionisme alemany, un cinema que cal reivindicar sempre, amb llums, ombres, escenaris allò distorsionats. A mi és un estil que m'agrada molt, però que també queda com
sembla que a les antípodes ja del cinema més antic. Sí, ho tenim més associat potser als vampirs, no? Amb el tema de Sí, Nosferatu. una mica, també, clar, d'aquesta època. I el gabinet del doctor, no? Del professor Caligari, aquesta també una pel·li bastant de McDoctor, no? Que és la figura aquesta del científic boig, que en aquest cas crea una mena de zombi, no? Per controlar o per fer les malifetes de torn. Ja estem barrejant gèneres, perquè anem... És que el McDoctor va oscil·lant, va des de ciència-ficció, terror, comèdia, o sigui que... Aquí en tenim un. Sí, Déu-n'hi-do, sí. Ja fa mala pinta, Sí. Sí. Sembla de la Seguretat Social, o sigui que encara més mala pinta, sí. Sí, home, i tant, clar. El doctor Moreau és la dels animals, no? Que fa fusions d'animals i homes, no? I persones, no? Que aquesta també han fet diverses versions. Sí, va haver-hi. L'última és de Marlon Brando, no? Que va fer als anys 90. I Val Kilmer, no? I Val Kilmer, sí. No recordo qui dirigia, però sí, era una versió més de... Bastant dolenta del record que tinc, però perquè és veritat, el McDoctor el que moltes vegades associat a la sèrie B i no en pel·lícules tampoc molt... Però si tornem enrere on estàvem, en els clàssics de l'Universal, el Dr. Jekyll i Mr. Hyde... Home, clar. Un altre, no? Aquest és de calaix, també. Un altre clàssic literari portat al cine, no? De Robert Stevenson, em penso, no? El de la Illa del Tresor. Sí. Que també és una pel·li que... Bueno, és una història que va tornant i tornant cíclicament al cinema o a la televisió. De fet, he vist alguna versió ja femenina, no? Que era ella, no ell. I, bueno, s'ha versionat en infinitat d'ocasions, no? Però sí, clar, és un altre McDoctor, entra en el perfil de científic boig que busca algun tipus de fórmula miraculosa o d'objectiu vital fantàstic, no? Que és una mica el que busquen els McDoctors, no? Coses fantàstiques, estranyes, no? Sí, progressar, anar una mica més enllà. Sí que, per exemple, ara que veig el líquid verd, també que és bastant característic d'aquesta pel·lícula, però el fet que sigui de color verd s'ha explorat amb moltes altres. Per exemple, La substància. La substància, sí. També, a veure, allà no és el protagonista del McDoctor, és, diguéssim, la pacient. Però el McDoctor hi és d'alguna manera implícit, no?, en la història, perquè és evident que algú ha fet allò. Sí, surt en un moment. En algun moment, sí. Tampoc se sap, però el líquid de la substància és de color verd. Sí. O sigui, que et fa pensar clarament en Reanimator. Sí. No, sí. En aquest cas, sempre és l'obsessió per... Mira, això és de color groc, Ara em curarà amb el d'esquena i tot plegat, sí. Sí, no, això... Tu digue-li que sí, perquè... Sí, tot perfecte. Encara que se't trenqui l'esquena, continues caminant. Sí, no sé què passarà, però bé. Bueno, però això, no? Seguint també cronològicament, hi ha hagut moltes variants, o fent salts. A mi ara se m'acut, per exemple, a Regreso al Futuro, no? En Doc. Ostres, sí. En Doc Brown, no? És un McDoctor, no? Està obsessionat amb crear la màquina del temps, no? I, també 40 anys. Em penso que ha celebrat 40 anys, no? Sí. Enguany. 40 anys i... És que la generació del 86 va donar 85, perdó, va donar moltes pel·lis que s'han convertit en pel·lis de culte, no? A més, va venir Christopher Lloyd a Barcelona no fa gaire a presentar... Sí, exacte, fa un mes. Amb el DeLorean, no? Va venir? Sí, va venir amb el DeLorean i amb alguns actors més secundaris de la pel·lícula. Sí. Bueno, és el científic boig. Sí. És el científic boig, no? Ja és una versió molt més amable, no?, del científic que busca algun tipus d'avenç o de progrés fantàstic, no? Clar, estem més acostumats al tema que és més terrorífic o més d'experiments amb humans, no? Sí, però jo no el limitaria només amb... El doctor no, és de James Bond. Sí. James Bond. Per exemple, bueno... Jo em vaig pensar en el Bacterio del Mortadelo.
No, però home... Sí, clar que és un Mad Doctor en Bacterio, sí, home, clar. Però per defensar la teoria, el que fa en Doc Brown, què és per experimentar amb la màquina del temps? Hi posa el seu gos. Hi posa el gos, Hi posa l'Einstein, no? L'Einstein, o sigui, està experimentant amb un animal per a veure si el seu experiment funciona. Sí. O sigui... Sí, no, i tant. També... I aquest look, aquesta imatge, no?, dels cabells blancs tipus Einstein, no?, però també bastant totalment. exagerat. El que passa que Mad Doctor, no, o científic boig, sempre s'ha associat a la maldat, no?, d'alguna manera, no? Sí. Almenys, però que Sí, té sí. aquesta versió més simpàtica, més amable, no?, per exemple, de Regreso al Futuro. Sí, però clar, també podrien entrar, o entrarien, per exemple, les típiques pel·lícules de psiquiàtric, sanatori, que tanquen a tothom i que la gent allà és impossible de sortir, és com si fos una presó, sempre hi ha algun doctor, no?, que està supervisant, també entraria dintre d'aquesta categoria. Sí. Bueno, una vessant més, no?, psicològica, humanista, no? Hi ha una, perdoneu, de l'Elisabeth Taylor, Mm. que és dels 60s, a la que amb ella la tanquen... És que no me'n recordo el nom del que fa d'enamorat d'ella. És l'Elisabeth Taylor. La tanquen en un psiquiàtric i en allà lobotomitzen a la gent. Sí, i la pel·lícula va sobre això, sobre la bogeria. Sí. I aquesta... És que als anys 60-70 es va ficar, penso que una mica de moda, la tècnica aquesta de lobotomia. I la volen lobotomitzar. aquesta no la conec, però, per exemple, no? Alguien voló sobre el nido del cuco, que anava una mica sobre això, no? Una novel·la que després Milos Forman, no?, va fer. Jack Nicholson, em penso que va guanyar l'Oscar, de fet, el primer Oscar. No sé si va ser... Ara no ho recordo. Però, bueno, també tenia la seva part, no? El Mad Doctor, clar, des d'una vessant molt més realista, no? I més des del punt de vista psicològic de com tractava la bogeria, no? Aquests doctors amb teràpies experimentals, no? Sí. Clar, jo recordo, per exemple, em sembla que és la segona temporada d'American Horror Story, que és una sèrie boníssima. Allà també era el personatge de James Cromwell, que és el que és el director del sanatori, etc, que també fa experiment amb els pacients precisament en lobotomies i coses d'aquestes. Que hi afegeix nazis i afegeix de tot, perquè també aquí... I aliens. Sí, i aliens. Entrem amb el subgènere nazis, no?, que també Mad Doctors nazis, quants n'hem vist? Els nazis, no sé, jo he perdut el... Bueno, de Mengele, que ja era un Mad Doctor de veritat. De veritat. Sí. És veritat, sí. Bueno, no, sí. I, home, els de veritat també, els que van crear la Covid, aquests també són Mad Doctors de... De la Xina, per Perquè aquests, sí. Bueno, no sé de la Xina, perquè clar, feien experiments amb pangolins o amb ratpenats, encara no sabem ben bé en què van fer experiments, però i ara que corre aquesta dels senglars, no sé jo aquí si hi ha un Mad Doctor pel darrere, però estem a l'era de córrer els virus, o sigui, això ja estem una mica en alerta des d'allò de la Covid i la sospita és que al darrere hi ha una mica de disseny per darrere. No entrarem en conspiracions perquè jo crec que, bueno... Les pel·lis de zombis comencen així, que se'ls escapa el virus. Sí. Encara no recordo títols, però n'hi ha una que això, que experimentaven amb animals i ve un grup d'aquests animalistes... Sí, 28 dies, no, em penso? I els animals, i bueno, i tu madre s'ha comido a mi perro. Bueno, aquesta, clar. Bueno, aquest és un Mad Doctor nazi, no? És un antic, és un Mengele, perquè recordo l'escena que van allà i s'esgarrapa la bata amb un clau i queda al descobert el d'això nazi i està a Austràlia, no? Que entenem que ha migrat d'Alemanya, s'ha amagat allà i és un Mad Doctor que està creant un suero zombi, no? I també tenim els Mad Doctors que experimenten amb si mateixos. Que aquí podríem parlar de La Mosca, per exemple, de David Cronenberg. Cronenberg, de fet, penso que el Mad Doctor és una figura que ha explotat fins a la sacietat, perquè té moltes pel·lis amb Mad Doctors. Sí, si no directe, també indirectament. El Cromosoma 3, sí. Vinieron de dentro de... Sempre hi ha el Mad Doctor al darrere, que és el que justifica una mica... Paco, estufa i taules per l'any que ve. No? Que és una mica la figura que explica o que justifica les trames, no? Moltes trames de les seves pel·lícules. De fet, l'última pel·lícula que ha estrenat Cronenberg
La que no ha passat per cinemes, jo aquesta encara no l'he vista. Aquesta que és sobre el sudari, em penso que es diu, no? Que és com una mena de... Sí, és que és ciència-ficció també i va una mica cap aquí, que ofereix, és una empresa que ofereix als clients una experiència, no?, de veure els cossos dels familiars morts, no?, com es van podrint d'alguna manera, no? Sí, és una mica allò grotesc... Bueno, és Cronenberg, no?, en pura essència. I té aquest punt de Mad Doctor, també. Quina pel·lícula és aquesta? El Sudari. El Sudario l'han titulada. Està filming, no? Sí, està filming. No l'han deixat molt bé, però bueno, és Cronenberg, que sempre mereix un respecte i mirar-la, que sí que és veritat que jo he vist les dues últimes anteriors i no serveixen ni per anar-te a dormir, però bueno. Quina? La d'en Viggo Mortensen. Uf, aquesta jo... A mi no em va agradar. Jo vaig... Té idees bones, té idees... Sí. Home, és que és un altre Mad Doctor, està clar. Sí, per sí. això dic, és que no recordo el nom. Però fa performance de les operacions i... Hi ha molt de body horror, no? Es connecta el cos amb una mena de... i fa coses rares. És més de body horror que no pas de... Sí, però sí, la figura del Mad Doctor també hi és, perquè de fet és ell mateix que està creant alguna cosa amb el cos, amb l'art, és una cosa també... Però com a més evident és la mosca, Per mi és la meva Sí, amb la mosca la pots veure... Per exemple, aquesta última, jo crec que l'has de veure drogat per entendre alguna cosa, i en canvi la mosca no cal. Es veu bé la mosca. S'entén més. Bueno, ja també és un remake, no? Una versió Sí, nova. sí, Ja sí. tenim la dels anys 50. La clàssica, no? sí. Clar, és que els anys 50, no? Que estem en plena... Està començant el xoc de blocs, no? És la Guerra Freda, no? Comença l'era atòmica, comencen a fer experiments amb l'energia nuclear i hi ha un seguit de pel·lícules que totes són permutacions nuclears o amb l'energia atòmica, que, clar, venen precedides d'experiments de científics o investigadors, no? La mosca és un clar exemple, i n'hi ha moltes més en aquella època, no? Aquella etapa, que jugaven amb això, amb la figura aquesta del científic boig. Clar, l'altra, evidentment, Reanimator, no? Que és la que veiem avui. Sí, Reanimator ja ve de Lovecraft, no? Perquè és un relat, relat de Lovecraft, que és el mestre ja de la literatura còsmica, no? I Stuart Gordon agafa, no? I fa una mica la seva versió. Jo tinc una anècdota amb Stuart Gordon. A veure. En un festival de Sitges, dels primers que devia anar, que llavors te podies seure on tu volies. Ara no? No, ara no. Ah, vale. Ara vas a la zona de premsa i està la cosa patada. Però abans t'asseies on volies i va donar la casualitat que venia a presentar Space Trackers. Ah, sí, aquells camioners intergalàctics, Dennis Hopper. I em vaig seure al cantó, sense saber-ho, de Stuart Gordon. Va ser com, hòstia, dic, el director està aquí. Bueno, vaig saludar. El bo és que no vas fer allò clàssic que jo faig moltes vegades. Vaya merda peli. No, que va. Que hagués estat, home. La peli no era gran cosa, però bueno. No, a veure, es deixa veure, és divertida. Sí. No és l'Stuart Gordon tan bo com el d'aquesta, però sí, ja està. És aquí l'anècdota. El vaig poder conèixer i saludar, cosa que... I et vas fer foto o no? No, en aquella època... No, m'ha fet un autògraf. Tinc un autògraf a casa de Stuart Gordon. L'hauria de buscar, no sé com jo guardo les coses jo a vegades, però sí que el tinc, sí. Molt bé. Sí, doncs, bueno, és això, no? La figura... I Jeffrey Combs, no? Que hem de parlar del protagonista, que a través d'aquesta pel·lícula es va... Bueno, hi ha dos grans icones del gènere de terror. Un és Jeffrey Combs, que a partir d'aquí es va, diguéssim, fer una carrera absoluta dintre de la sèrie B de terror i la ciència-ficció, perquè també... I gairebé no va sortir del rol de Mad Doctor, perquè ho va fer durant moltes pel·lis, va quedar encasellat. Sí, i fins i tot inclús a les sèries de Star Trek havia participat ell com a actor secundari, i l'altre és Barbara Crampton, que també... Icona... Sí, gran protagonista guapíssima en aquesta pel·lícula, i que també a partir d'aquí va tenir una carrera molt ascendent. A la sèrie B. A la sèrie B. I continua, Barbara Crampton, no sé si fa una o dues pel·lícules a l'any encara, i i aquest any passat precisament va estar també aquí a Sitges. Sí. Ve sovint, de fet, ella. Bueno, i Reanimator, llavors,
què ens espera, no, ara, per veure Reanimator. L'heu vist a tots o és la primera vegada que veniu a veure Reanimator? Crec que l'he vist, però no. Ja. De l'he vist, però quan la van estrenar, i això fa 4 dies. Sí. 40 anys, una mica més de 40, no? Recordo la promo que vam veure notícies fins i tot en el Telenotícies a TV3 que parlaven de l'impacte tan brutal que va ser aquesta pel·lícula. Sí, bueno, sí, perquè els efectes Déu-n'hi-do, no? Una sèrie B de l'època, no? Sí. I va tenir, o sigui, a més té el mèrit d'haver creat imitacions que venien a partir d'ella, no? O sigui, és veritat que va tenir seqüela, però llavors va haver-hi no sé quantos, un darrere l'altre. Resonator, sí, però que també és un altre relat de Lovecraft, O sigui, van començar ja a adaptar... Però eren com fotocòpies, no? Com ja sèrie B de la sèrie D, era com... Sí, és cert. Però, bueno, Reanimator, el nom no enganya, és d'algú que vol reanimar un altre, o sigui que ja hereta una mica l'obsessió de Frankenstein, que és reanimar els morts, que també és una de les grans fixacions del científic boig, reviure els morts, i que sempre surt malament. D'una o una altra manera sempre surt malament. Alguna pel·lícula surt bé? És que ara estava pensant... Clar, jo crec que... Bueno, segurament en les de Disney, no? En les de Disney tot és maco. No sé si han jugat amb això de reviure els morts, però... Bueno, jo trobo... Home, clar, la gràcia és que surti malament, no? Si no, si surt bé... Bueno, hi havia... Em penso que van fer una sèrie que era francesa? De Marvel reviven en Superman, per exemple. Ja, clar, sí. Però clar, sí, com que són superherois, aquests... Però és veritat, Els superherois no té mèrit. Ara, no, però ha obert un meló aquí que és el dels superherois, que a la figura del Mad Doctor també hi és present. Perquè hi ha bastants personatges que són... A mi em ve al cap ara Bruce Banner, per exemple, Hulk, que ja és víctima del seu propi... d'un accident que és d'una investigació seva i queda irradiat per raigs gamma i ja es converteix en... Llavors, bueno, però ja ve d'aquella època, de Guerra Freda, experiments militars, etc. O el Doctor Octopus, no?, de Spider-Man, que... El Doctor... Ara, el Doctor Doom, no?, és un altre... És un altre Mad Doctor, no? Bueno, sí, però potser m'encaixaria més un Octopus, perquè és un científic. És que Octopus realment... Experimenta en si mateix, també. En si mateix, Octopus realment és... Encaixa... Quin? El Lagarto, sí. El Lagarto, sí. Exacte, és l'obsessió, per tornar a fer créixer el seu braç i s'inocula, cèl·lules de llangardaix, però l'Octopus també, l'Octopus sobretot, encaixa perfectament en el perfil de científic obsessionat, amb alguna fita improbable, i aquesta obsessió el porta al costat fosc, per dir-ho d'alguna manera. Acaba pagant les conseqüències de tot plegat. Tant Marvel com DC, perquè suposo que a DC també hi ha aquesta figura, no sé si més o menys, però com a mínim als còmics sí que és molt evident, i és molt present. El Lex Luthor clàssic era això. Clar. Lex Luthor, sí, ara últimament és més com un empresari tecnològic, però encaixa perfectament. Ja l'última pel·li de Superman, el perfil és de científic boig, no clàssic amb la bata i tal, però ho és tecnològic, perquè ara ja la ciència agafa aquest nivell ja de tecnologia ultra avançada, i aquí sí que també veiem aquesta figura. I el control mental d'una persona també el podríem entendre com un... Home, si ve fruit d'un experiment... La típica de Manchurian Candidate, per exemple, que és una pel·lícula que sempre el control mental d'algú perquè quan dius la paraula clau acabi matant a no sé qui. Sí, no? Bueno, això eren els experiments que feia la CIA, no? Era això? Sí, exacte. Com es deia això? Com tenia? No, però tenia un nom, això. Això, l'MK Ultra, exacte, no? Que era allò que et despertava en una paraula, et converties en una mena de zombi, no? Sí. I anaves per l'objectiu, no? I això també ve precedit una mica per la ciència, no? Sí? No, pensava que...
Bueno, i clar, i els videojocs també, clar, videojocs, per exemple, els videojocs que ara també ja fa uns anys que han entrat en una fase molt cinematogràfica, no? Veus algú jugant a segons quins jocs i estàs mirant una pel·li, no? Realment. Sí, I el Mad Doctor també hi és molt present, no? Per exemple, Resident Evil, no? Que també és un... Ja s'ha convertit en un clàssic, no? A finals dels 90 i han fet no sé quantes versions, no sé quants jocs porten, ara estan fent remakes dels jocs. Hi ha una altra nova pel·lícula ja en marxa, no? És una franquícia que dona fruits i la figura del Mad Doctor hi és present, no? Amb tota una sèrie, una varietat de mutacions, experiments, etc., no? O sigui que és una figura que està a l'ordre del dia, no? L'hem vista moltes vegades, la continuem veient i encara ens pot donar alegries i molts ensurts, no? D'alguna manera. Sí. La piel que habitó en Banderas. Sí. Transforma aquell home... Exacte. També encaixa, no? Ja és més un drama, no? Un drama molt almodovariano, no? Sí, exacte. És una venjança portada a l'últim extrem, no? Canviar de gènere, no? Algú i... Sí, no? És una pel·li molt pertorbadora, aquesta pel·lícula. Penso que és una novel·la francesa, La Taràntula o alguna cosa així, penso que es titula així. Que Almodóvar... Bueno, a mi em va sorprendre moltíssim que Almodóvar dirigís una pel·li així. Perquè, clar, és una pel·li molt de ciència-ficció. El que passa que és veritat que la pel·lícula de la ciència-ficció, Almodóvar i la ciència-ficció no acaben de... Però sí que hi és present, i és evident. És una pel·li que, a més, deixa una mala sensació per totes les coses que succeeixen. Potser un dels Mad Doctors més grotescos que hem vist mai és de la pel·lícula del 100 peus humà. Home, que també n'han fet unes quantes. En van fer 3. 3? Bueno, ja em semblen masses. És una trilogia, sí que no dona gaire més destí. Perquè amb la primera jo crec que ja està tot explicat. Sí, però bueno. Sí, és allargar la cosa, però bé. És de sèrie B. La primera és com intenta ser una mica seriosa i la altra ja és sèrie B. Sí. Sí. Bueno, a mi hi ha una que a mi em va agradar molt... Bueno, sí. No, vull dir, si la vols explicar una mica... No, al contrari, no. Sí, a més, tampoc és que m'apassionés en massa, però com a cosa curiosa, fastigosa, és... Bueno, és interessant. No, això per descomptat. No és una pel·lícula d'aquelles que jo em posaria... Jo vull dir que a mi una pel·li que està en la mateixa línia i potser se'n va parlar molt poc i a mi em va agradar molt més, em penso que es titulava Mask, M-U-S-K, que era d'un noi que investigava una desaparició i al final... Task, correcte. Hòstia, aquesta, Déu-n'hi-do, i també era el Mad Doctor, és una venjança, humor molt negre, però era una venjança i Déu-n'hi-do quina venjança, Déu-n'hi-do quina venjança. Hòstia, jo la recordo, la de la foca, és un lleó marí. La del Kevin Smith. Sí, era en Kevin Smith. Hòstia, és de Kevin Smith aquesta pel·lícula. Doncs mira, no, i aquesta, Déu-n'hi-do, És molt xunga. Xunga de dolenta, no. No, xunga de... Que te deixa mal cos. Sí, molt mal cos. No, està molt bé la pel·li, perquè realment... M'hauria agradat més drama. Si treu-li l'humor i fes la... Però és Kevin Smith. Sí, és l'autor. Però és una pel·li d'aquestes que tu la mires i no estàs mirant una pel·li de Mad Doctor. Al final la situació i el desenllaç te dius, hòstia... És un tio que es vol convertir en morsa i l'acaba convertint en morsa. No és cap spoiler, perquè la trama és aquesta. Bueno, i el cartell publicitari tampoc... Ja es veu. El que passa que això va sorgir com una broma entre en Kevin Smith i el... Kevin Smith, a més, té un podcast i van fent així, entre copa i copa, van fent una mica l'animal. I va sorgir la pel·lícula com una conversa així, com mig de borratxera mentre estaven gravant el seu programa. I d'aquesta idea em van agafar i van fer aquesta pel·lícula. I l'actor no és aquest, és l'actor de Jeepers Creepers, no? Sí, el de Jeepers Creepers. Justin Long. Sí, i Barbarian és aquest tio, no? Barbarian, no. No és el mateix? No. Pensa que era el mateix. El de Barbarian és el de It, que fa de pallasso d'It. L'actor principal. Sí. I abans parlaves de comèdia. Sí, home. Cariño encogido los niños, no? Que també en gran clàssic Enric Moranis. Això també seria un Mad Doctor. Clar. Dintre del gènere. Aquí sí que és gènere de comèdia infantil, vull dir, ja ens anem a una de les antípodes del que estem parlant. Però és que als 80
no? Es passa per un filtre simpàtic, la figura del Mad Doctor. Per exemple, els caçafantasmes són també científics, no són metges, però... esbojarrats, no? Que també ideen una... I el Chip Prodigioso també es podria considerar. Chip Prodigioso, no? Sí, clar, també. No? Que això també ja era com una versió, no? d'una pel·li antiga, no? Sí, que també de ficar-se dintre del cos, a través del corrent sanguini, no? Sí. Bueno, que jugaven, no? Amb això, amb la miniaturització. L'home invisible. No n'hem parlat de l'home invisible. L'home invisible és ell en si mateix, no? És el Mad Doctor. I ja recordo l'última pel·lícula que han fet i també han fet. Fixeu-vos que... És bona, l'última. L'última és durilla, però és molt bona. Hem començat parlant de Frankenstein, hem parlat de Dràcula, tots els clàssics. Tornem als clàssics, no paren de reinventar-se i, home, l'home invisible, en Carpenter, que va fer la seva versió més còmica. Sí, amb Chevy Chase, és veritat. Chevy Chase i Daryl Hannah. L'última, ara no recordo qui és el... Sí, home, L'home sense sombra. Sí, d'en Verhoeven, d'en Paul Verhoeven, el director de Robocop. L'última, aquesta, és que no recordo qui és el director. Si us en recordeu? Que és una noia, no? La de la secta aquesta, no? La sèrie. Sí, que surt a Mad Men i tal. Sí. Bueno, ja és l'assetge en aquest cas. És una versió... Sí, exacte, més. La de Kevin Bacon ja tenia una mica això, però era una mica estúpid, perquè es posava invisible i anava a veure les noies com es dutxaven, però no entrava a més que en el morbo. Home, jo recordo que a una la viola, Kevin Bacon la viola. Però aquesta última pel·lícula entra molt més dintre del que és l'assetjament i la por. Ho fa des d'un punt de vista més realista, no? L'altra... No, era més fantasiosa. Sí, costa prendre-se-la seriosament, malgrat que el que faci pugui ser la Verhoeven. Sí. I és que ara no recordo qui és el director d'aquesta última, però... Bueno, però va tenir també bona rebuda, no? De públic, crítica, i se n'ha parlat prou bé. Sí, perquè va ser aquest intent novament d'Universal d'intentar fer pel·lis amb els seus monstres de terror, però modernitzant-los, no? I va fer... que no ha funcionat excessivament bé. Van fer La Mòmia amb Tom Cruise. Blake Wannell, sí, el d'Insidious. Que ha dirigit alguna d'Insidious i és el guionista de gairebé totes les pel·lis d'Insidious. Sí. Doncs no sé, hem fet una repassada important. No sé si us acut algú més o... Sí. Però aquesta és dels anys 70, 80, que sí? Amb serps i... Sí. Sí que recordo aquesta... Bueno, això és el que passa. Bueno, de fet, la pel·li de Piranha també, no sé si recordeu Piranha també, perquè són un experiment, aquelles piranyes, que s'escapen d'allà al centre aquell, van al riu i es mengen a tothom, no? Piranha és un altre exemple. Ara que has parlat, no? Animals. Amb animals. Sí, abans, hem parlat del Dr. Moreau, però sí. Però de monstre generat per experiments, home, Godzilla, d'alguna manera, no és que sigui un Mad Doctor... No és expressament, clar. Però són experiments nuclears, que són molt de l'època, Són molt de l'època. Sí. Home, i ja l'ombra d'Hiroshima i Nagasaki està al darrere, no? El Mad Doctor... Oppenheimer seria un Mad Doctor? Home, clar... No encaixaria dintre del gènere fantàstic, que potser és el que va implícit, no? Sí, exacte. Però Godzilla sí que jo el veig, la figura implícita, perquè... I de manera accidental sí que d'alguna manera... Però es pot considerar un Mad Doctor si és un accident? Perquè al final no és un doctor boig, sinó és algú... Clar. Home, l'experiment, si l'experiment ja té aquell punt de bogeria, depèn de la pel·li o de la situació, no? Però, bueno, també recordo algunes pel·lis d'aquestes dels anys 70-80, el Terror bajo el asfalto, que era un cocodril gegant sota les clavegueres de Nova York, que també és una llegenda, no? Però també venia precedit per uns fluids que algú havia experimentat. Bueno, a mi se m'acau tot, per allà, per aquí.
Sí. Clar, Sí. Bueno, clar, les tortugues ninja és un altre accident. Vull és dir un que- accident... Sí, clar, és un accident, però és un líquid verd, de fet. Sí, no, clar. És un líquid verd que llencen a les clavegueres i provoca una mica... I el devien fer verd per la sèrie d'animació, perquè el còmic Sí. original de les Tortugues Ninja és en blanc i negre, per Sí. tant no hi havia... Sí. I suposo que, com que el líquid verd, jo diria que a partir d'aquesta pel·lícula es converteix en... Jo crec que sí, en cànon, no? Una mica de sí. És de el que hem fluids parlat quan abans, algú... no? La substància també parlava més de color verd i sempre veureu... De fet, a Resident Evil, que jo sóc molt de Resident Evil, el virus T, que és el que provoca les És de mutacions, color verd, és de color verd, també, sí. O sigui que s'ha convertit en una icona, no?, d'experiments esbojarrats o... O sigui, si aneu al metge no us deixeu que us punxi res de color verd. Això, si alguna cosa us ha de quedar clara avui és aquesta. Sí, Sobretot. Si la vacuna és de color verd, no, passeu. Passeu. Sí. No se'n cansen mai de portar-les cap aquí, que no n'aprenen mai, que no Sí. n'aprenen cap pel·lícula. Mira, ara ho has dit, La sèrie ja és el mateix, la sèrie que han fet aquesta, és experimental. De quina? d'Alien? Però clar, és Disney, no? És que Disney... On fica les grapes Disney, i ho sento, ja ho saps, Ignasi, sóc un gran detractor amb la de sèrie Disney. d'Alien no seré jo que sortirà a defensar-la, però bueno, Qual? Mai quieres ser mi amigo, es de la serie B. No sé quina és. Quina pel·li és aquesta? No té amics. Ahà. no sé. De la gent que li agrada, de la seva escola, institut, o el que sea, i els fa cosint. Ah, bueno. Però al final no desvelo el final, perquè si no... però sense sortir d'Alien, Alien sí que seria una mica un Mac Doctor, perquè, és clar, Científics que porten l'àlien aquí... sí, però al final qui mana és un empresari, no és un científic, però bueno, els científics són els que estan Bueno, al laboratori... i no oblidem Però bueno, podria estar relacionat, perquè sí que amb el de la sèrie, que és una mena de... No recordo quina sèrie és que la Ripley entra allà, que tots aquells tubos experimentals... Sí. Però bueno, això, si no recordo malament, a la pel·li que és l'Origen, que és Prometheus, allà surt, no? Que Sí. els aliens els ha creat una espècie fent experiments, una espècie alienígena, no? Una arma biològica, ha fet experiments i bueno, s'insinua que l'home és un altre experiment, no? Bueno, això és una teoria no d'alien, sinó que es diu, no?, que són fruit d'experiment d'una raça alienígena, no? I podríem entrar en el gènere de clonacions, que clar... Clar. Sí. Home, clonacions, recordo Ovejas Assassines, Sí. que aquesta també venia de... Bueno, i a la sèrie The Boys, que De- també de- surten, a The Boys, que surten ovelles assassines, Sí, ve fruit d'un Mac Doctor que està buscant també una... exacte, sí. Un antídot, no?, pels Sí, poders, no?, exacte. que tenen els supers, no?, que li diuen a la sèrie. Sí. Sí. Ostres, fixeu-vos, aquesta figura com No. sobrevola pràcticament tot el gènere de terror i de ciència-ficció d'una o una altra manera. Sí, però no com a figura central moltes No, vegades, no. sinó secundària, no? Exacte. Sí que és veritat que costa trobar... Implícita moltes vegades, no? Sí, els raigs X als ulls. Aquesta també... Això em penso que era de Roger Corman, aquesta, Crec que sí. El hombre Sí. con rayos X en los ojos. Aquesta també és una pel·li... O sigui, jo la recordo en el seu moment. Jo la vaig veure de petit i Em vaig va- tenir... em va impactar molt. A l'escena final, no sé Arráncatelos. si es pot explicar. Arráncatelos. Arráncatelos. I vaig tenir malsons Sí, home, és que durant són pel·lis. anys amb aquesta pel·lícula. Però Són d'aquestes pel·lis que si les saps veure, mai més ben dit, amb els ulls de l'època, ostres, són molt actuals, És una pel·li que impacta i que et deixa bastant tocat. Sí. Està molt bé aquesta pel·li, la Sí que és veritat. veritat que molts d'aquests clàssics o que descobreixes de petit te quedes amb el record. I envelleixen malament, tu vols dir, no? Sí, potser, no ho Per sé, això s'ha de perquè saber moltes no veure. les he tornat a veure, però S'han de a vegades saber- tens por, dius, hosti, si la Ja. veig i resulta que és un xurro, què? Dius, A mi- ja no... A mi això no, em passa... No la veig. A mi això em passa actualment. Amb el 90% de pel·lis que vaig De les veure al noves, cine per favor, ja sí. són com No de les oblidables. antigues. Bueno, mare meva. Però és veritat. De vegades aquest exercici de mirar una pel·li dels anys 60
i dius, hosti, no, s'ha de saber veure. Jo crec que... les has de posar en el seu context. Exacte, són pel·lis que impliquen un esforç de dir, en aquella època feien això d'aquesta manera, i hi ha pel·lis, jo repeteixo, per exemple, les de l'expressionisme alemany, que n'hem parlat d'unes quantes, són pel·lis que entenent el context i el llenguatge cinematogràfic, els recursos que tenien, són pel·lícules impecables i tenen gairebé 100 anys, no? O sigui que... Sí, el cinema sempre s'ha de posar en context. Sempre, sempre. Perquè no es pot mirar amb ulls d'avui en dia certes coses. No, aleshores, evidentment, els mitjans eren els que eren i ho hem de veure d'aquesta manera. I el Mad Doctor, i jo crec que ja per anar acabant, jo crec que el Mad Doctor avui en dia ja està perdent o ha perdut aquest punt d'excentricitat i està passant per un filtre més realista. Com que també estem en una època ultratecnològica, que la ciència està avançant molt, el Mad Doctor genuí és com que no... Almenys ara, perquè tots són modes. Ara sembla que no hi té cabuda. Fa servir la tecnologia. Fa servir la tecnologia. Ara una idea que se descarrila i ja t'ha... Sí. Ara que també, ara que has dit això de la tecnologia, Desafío Total, la del Schwarzenegger, també podria ser aquesta màquina que et crea aquests records que has estat de vacances a no sé on, podria ser una màquina perfectament inventada per un Mad Doctor, perquè tot surt malament. Si sortís bé, no seria un Mad Doctor. En Philip K. Dick, de fet, és un altre autor que la figura del Mad Doctor també hi és present en moltes variants, no? I ara que deies això, totalment, no? La màquina de somnis, que te fa confondre realitat i fantasia, entraria perfectament. Sí, perquè hem parlat d'animals, de persones, d'extraterrestres, de nazis, de tecnologia ara. Sí, ara feia així... Els nens del Brasil, perquè és amb Mengele. Bueno, els clons que comentàvem, Mengele, que parlàvem. Sí. No, és totalment així. De fet, els nazis em consta que experimentaven amb reviure els morts, agafaven... Això és la part fosca del nazisme, que experimentaven, agafaven els que tenien els camps de concentració, no en tots, però els mataven per intentar reviure. O sigui, els nazis ja buscaven això. Havia enviat amb Overlord, no era? Sí. Overlord agafa una mica de referència a això. Overlord està ple de Mad Doctors, aquesta pel·lícula. Però la base és real. És produïda per J.J. Abrams, però la base és totalment real. Eren experiments que feien i que intentaven reviure els morts com a arma de guerra, de fet, no? De crear el superhome, perquè de fet el Capità Amèrica, no? Sí, el Capità Amèrica és... És també fruit d'un experiment. Però no és un Mad Doctor. No pròpiament. No pròpiament. No? Hi ha la creu que intenta fer el superheroi. Exacte. Sí. I allà la caguen. Allà la caguen. Sí. El crani rojo. La brigada de la luz, que va d'això, dels nazis. Alemanys zombis que busquen el sang grial. Sí, clar, és que aquí... Bueno, i llavors hi ha reviure els morts. El sang graal, que era una de les obsessions, perquè els nazis van arribar fins i tot aquí a Montserrat, que buscaven el Graal perquè es pensaven que estava per aquí. Que això és història, és verídic. I si no les heu vistes, les dues pel·lícules que aquí les van introduir com a zombis nazis, per si algú tenia algun dubte de què podia anar a la pel·lícula, són magistrals, les dues. O sigui, és del Tommy Wirkola, que llavors ha fet algunes coses que potser lligat a productores no s'ha deixat anar tant, però aquí, cinema independent a casa seva, no sé si és danès o... Sí, és de Parià Dalt. Sí, de Parià Dalt. Però són boníssimes aquestes coses. Això podem deixar com a proposta per l'any vinent, de fer una xerrada sobre nazis i ciència, perquè també n'ha donat, I tant, sí. Molt... És un subgènere. Sí, perquè Hitler estava obsessionat amb les arts fosques i aquestes coses, per tant, fantasia, ciència-ficció, s'afegeixen molt aquí, i evidentment la maldat que envoltava aquest moviment. Doncs no sé, per la meva part, no sé si algú més vol afegir alguna cosa, alguna experiència amb la sanitat pública o per acabar amb líquids verds. Líquids verds, perquè cada vegada la cosa
cada vegada està pitjor, és igual pública que privada, però bueno, que T'estàs ficant en un jardí que ens no conservi, pots sortir. conservem la salut el millor possible, perquè si hem de Exacte. dependre de Sí. segons quins serveis... Quan menys haguem d'anar a veure el metge, millor. Sí, Això està perquè, claríssim. En tot cas, moltes gràcies, i ara, ja que heu aguantat aquí el tostón, no marxeu i gaudiu d'aquest acte central, d'acte inaugural de la Cucuyona, que és la sessió immersiva de Reanimator 40 aniversari. Sí. Moltes gràcies, un aplaudiment per vosaltres. Gràcies.